Rosella. La rosella és una planta herbàcia que neix en els marges dels camins i entremig dels sembrats. El seu nom científic és Papaver roias, el primer component del qual, papaver, procedent del llatí, significa aliment, i el segon, roias, d'origen grec, vol dir roig. I és que, efectivament, el color roig molt viu de les flors d'esta planta és el seu element més distintiu. Tenen una tija recta, amb una gran quantitat de pelets hirsuts, de color blanquinós. Les fulles, alternes, tenen segments dentals i lanceolats, i els fruits estan continguts en una xicoteta càpsula. Tradicionalment, els pètals de la flor de la rosella s'han usat per la seva acció sedant. També se li atribueixen propietats antitussígenes i antidiarreiques. El nom popular de rosella deriva de rosa. Originàriament es feia servir com a simple diminutiu, amb un valor de rosa menuda, i no va ser fins al segle XVII, a partir de la classificació taxonòmica duta a terme pel botànic suec Carl Linné, que començà a utilitzar-se per a designar de manera específica i exclusiva esta bella planta silvestre.